Els trens que donen servei a la línia 9 són automàtics i estan controlats des del centre de control de metro, cosa que garanteix més seguretat tècnica i un millor servei a l'usuari. El servei del nou tram serà flexible, amb una freqüència de 7 minuts aproximadament, i amb capacitat d'adaptar-se als esdeveniments, amb una oferta variable en funció de la demanda i de les necessitats ciutadanes.